A primera catalana, el Balaguer va guanyar el dissabte per 2-3 al Jesús i Maria i es consolida la zona alta de la taula. L'Alpicat, en canvi, va perdre a casa davant del Torreforta per 1-3 i segueix sent el cué. La bona notícia ve de l'Almacelles. L'EFAC va aconseguir la primera victòria de la temporada i davant d'un dels equips potents de la categoria. L'EFAC va saltar al municipal d'Almacelles amb l'objectiu de sumar la primera victòria de la temporada. Els primers 25 minuts van ser d'igualtat, amb oportunitats per dos equips. La primera la va tenir Albert amb una rematada que Raúl salvava sobre la línia. La resposta de Vilanova arribava amb un cop de cap de Carlos que anava al pal. A minut 25 es va produir la jugada clau del partit. Carrasco feia penal sobre Jiménez i era expulsat. Xavi Gràcia no desaprofitava l'ocasió i feia l'1-0. 10 minuts després, una gran acció individual d'Imaz la culminava David Jiménez. L'EFAC dominava a plaer i el poc perill visitant el resolia amb encert Palau. La segona meitat va començar amb dues ocasions a pilota parada. La primera, un llançament de Prades que Palau aturava. I la segona, una centrada enverinada de Gràcia que sortia fregant el pal. La connexió Imaz-Jiménez continuava funcionant i portant de corcoll a la defensa visitant. A minut 77 arribava el 3-0 definitiu de Jiménez en una jugada d'estratègia. Gran resultat pels locals que ha de servir per mirar amunt i oblidar un inici de temporada marcat per les lesions. La setmana que ve l'EFAC visitarà el camp del Martinenc.